tu cuerpo alegría, Macarena, que para darle a tu cuerpo alegría, cosa buena. Darle a tu cuerpo alegría. Lovely you are. El que pinta con caricia el cal en silencio y se automedica por el cal. Aleluya. Si te enseñas la capa, puedo dar la capa. Si tú te pones la capa. He says love ain't to stay right between. Ahora hay cuatro babies. Siempre me dan lo que quiero. No. Tú pa' mí, que no soy celoso. Como a mí llevas el amor estropecado, como dos ladrones un secreto bien guardado. Sí, crec que quedarà superbé. Què opines de treballar projectes? Pues opino que és una cosa molt interessant perquè podeu aprendre moltes coses. I moltes ganes. I treball cooperatiu pot quedar molt bé. Què opines de treballar en projectes? Pues la veritat és que jo mai havia treballat en projectes i és una experiència nova per a mi. I m'està agradant molt. Veig que vosaltres us impliqueu molt, us motiveu molt. Penso que és una bona forma d'aprendre, no? Bueno, si comença jo, va. Per a mi treballar amb projectes és una forma de treballar per a l'empreguidora, però no només per als alumnes, sinó per a un benedor dels docents. I nosaltres també estem treballant. A mi avui m'ha agradat molt perquè entrava a les 8 del matí per la porta i hi havia dos alumnes corrent i se toca una li diu a l'altra. Mira que entra corrent a l'institut. No? Volguem dir, entrava corrent perquè tenien ganes de fer el que estaven fent al seu projecte i això a mi ha sigut uau, no?
Jo estic amb de la veu. M'agrada molt el de la veu, però també m'agradaria provar el vestuari. Jo estic al vestuari, però també m'agradaria provar el de coreografia. Com creus que quedarà? A mi jo trobo que quedarà bé, o sigui, quedarà molt bé, però jo trobo que hem començat massa retard. Igual acabarem, però justets, trobo bé. Jo crec que també, perquè per exemple, al principi vam fer unes quantes sessions fent no sé què dels sombreros, de colors, què expressava cada color i això. Què us agrada de treballar amb projectes? Pues a mi m'agrada treballar en grup, no treballar en grup. A mi m'agrada treballar en grup i... Perquè xerrem, ràpidem, treballo més ràpid en grup que individual. A quin grup d'experts esteu? Jo estic al vestuari, que és un rotllo total, perquè has de fer moltes feines i dissenyar moltes coses. Bueno, no és un rotllo, però cansa molt. Jo a coreografia, que hem inventat tota la coreografia i pues, ha cansat una mica. Pues jo perquè és diferent manera de treballar de l'habitual. A quin grup d'experts esteu? Jo escenografia. I jo vestuari. Vale. Com creus que quedarà? Bueno, de moment el que a mi que porta jo crec que pot quedar bé. Jo trobo que si cada un posa la seva part pot arribar a quedar un producte final prou bé. Us agrada el tema que s'ha fet? Sí, les feines. I així cada vegada tots avancem més ràpid que no sol. A mi també, igual. A mi també m'agrada treballar en equip i estar amb les persones. A quin grup d'experts esteu? Nosaltres som escenografia. Vale. Com creus que quedarà al final tot això? Creo que si tots posem de la nostra part i treballem tots junts que podem lograr un bon resultat final i un producte prou treballat i prou bé. Vale. Tu, Nayara, què opines? La mateix. Ai, sempre la mateix. Toma, passa, tio. Que se olvide que esta es su canción. Y baila, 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 ponle música pa' que esto no pare. Baila, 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 tengo que besarte antes que se acabe. Baila, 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 ponle música pa' que esto no pare. Baila, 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 tengo que besarte antes que se acabe. Me gusta cómo te ves, moviéndote así es, dejando la timidez. Me gusta demasiado, aquí me tienes deseándote, toda la noche imaginando. Thank you.
s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Camina en compañía arriba, mes y un ¡Eh!